fa uns dies, la ONG Ingman Acció Solidària, en col·laboració amb l'Ajuntament de l'Hospitalet, han tornat de Líbia i han anat per analitzar les carències del país i plantejar projectes de cooperació des d'aquí, des de l'Hospitalet, amb aquesta ONG. Per parlar-ne ens acompanyen l'Elisabet Cortiles. Bona tarda, benvinguda. Molt bona tarda, gràcies per convidar-nos i poder parlar de tot plegat. A vosaltres i també en Marc Gafarot. Què tal? Bona tarda. Moltes gràcies per convidar-nos. Bona tarda. Sou una de les primeres institucions que heu trepitjat a territori libi per plantejar aquests projectes de cooperació. Com estan les coses allà? Bé, aviam, hi ha carències, com tu molt bé comentaves, però també hi ha moltes oportunitats. És a dir, a mi no m'agradaria vendre un missatge derrotista ni un missatge apocalíptic. Evidentment, hi ha un conflicte civil, hi ha un conflicte armat, les fronteres del front, les trinxeres, es mouen poc i encara el règim de Gaddafi continua dempeus. Ara bé, jo penso que és una qüestió de temps, penso que Líbia és un país de grans potencialitats, Líbia és un país, a diferència d'altres països de l'entorn, que té grans riqueses naturals i penso que és un país que ens pot donar en el futur a Catalunya o inclús a ajuntaments com l'Ajuntament de l'Hospitalet oportunitats que poden tenir un retorn polític i un retorn econòmic i empresarial que poden ajudar no només a la cooperació i al desenvolupament d'un país com Líbia, sinó pot haver-hi un retorn per l'origen d'aquesta ajuda. Sí, com diu el Marc, és un país que potencialment és molt important i pot tenir l'Ajuntament de l'Hospitalet i empreses fins i tot de l'Hospitalet una gran oportunitat. Ara bé, si preguntàveu com està el país, doncs el país, a les ciutats on vam estar, que van ser Tobruk i Benghazi principalment, ens hem d'imaginar un país on les carreteres principals sí que estan asfaltades, però després d'això, la resta de carrers amb sorra, pràcticament no hi ha enllumenat, pràcticament no hi ha recollida d'escombraries, no hi ha canalització, els edificis no tenen acabats, vull dir, ens hem d'imaginar un país en el que durant els últims 40 anys, amb el Gaddafi, no s'ha fet pràcticament res. Ensenya'ns el material que ens heu dut, Elisabet, perquè això és una mica merchandising, per dir-ho d'alguna manera. Sí, és merchandising en tota regla. Del règim opositor, no? Vaja, del règim, del grup opositor. Exacte, tot això és dels rebels, aquesta és la bandera oficial dels rebels, que de fet és la bandera del rei. Era la bandera abans de la revolució, sí, de Gaddafi. I tant a Egipte, que primer vam estar al Caire, com a Líbia, tant a Egipte com Líbia, i fins i tot suposo que també a Tunísia o a Algèria en menor mesura, doncs la gent ha aprofitat per fer comerç. Aleshores, als carrers, tu per la nit, quan hi ha més ambient, et trobes tot de parades amb merchandising, com deies tu, doncs mira, per la nineta, exacte, braçalets, gorres, pin, banderes, i tothom té la seva bandera a casa i va amb la gorra i va amb els pins pel carrer, sí, sí. Des d'aquí, la imatge que estem tenint del que està passant a Líbia és, si no d'una guerra civil, una cosa que se li apropa molt. Estan allà, realment aquesta sensació és encertada o tampoc no acaba sent bé? Aviam, és una guerra civil, és un conflicte armat, bèl·lic, entre dues forces oposades. El que passa és que nosaltres, a banda de veure milicians contínuament armats pels carrers de ciutats com Tobruk, com Benghazi, com Dorna, doncs si no veiessin aquesta presència paramilitar constantment, no tens la sensació que hi hagi al cap 100 quilòmetres que hi hagi un conflicte obert. És a dir, és un conflicte una mica certament sui generis, no? Però què vols dir, que està molt localitzat, per exemple? Bé, les línies del front estan... Són molt clares. Són molt clares i s'ha aconseguit, diguem, fer net per part dels rebels de la zona occidental, perdó, de la zona oriental del país. Diguem que ells han empès cap a l'Orient, perdó, cap a l'Occident, que és la zona d'origen del clan Gaddafi, les forces favorables al dictador. Aquestes imatges, perdona, Elisabet, això és vostre, no? Sí, aquestes imatges jo les vaig enregistrar, jo soc, com si diguéssim, enviada per l'Ajuntament de l'Hospitalet, en el programa Món Obert, que tenim també aquí a Ràdio Hospitalet, i aquestes imatges són d'Ajdabiyya, que és l'última ciutat que trobem just abans del front. Si no m'equivoco, està a uns 50 quilòmetres d'aquí i com veieu, carrers pràcticament buits, botigues completament tancades,
fins i tot alguna que no va tancar la persiana amb els vidres trencats, inclús hi havia alguna resta de bales a la paret, que és mostra que en aquella ciutat, tot just fa 2 setmanes, hi havia un conflicte urbà. És igual que a Benghazi, que tu vas pel carrer i veus edificis cremats, amb les finestres plenes de fum, bales a les parets, veient que en el seu dia allò va ser un escenari d'una guerra civil, però que ara està controlada pels rebels. I presències fins a cert punt de quintes columnes, de franctiradors. Per exemple, quan nosaltres vam ser a Benghazi, un dels dies, justament coincidint amb el Barça-Madrid, per cert. Sí, amb quin dels 4? Amb el darrer, el que devia celebrar tant el senyor Mourinho, no? Doncs va coincidir amb un cotxe bomba. Amb un cotxe bomba i hi ha una certa presència encara de quintes columnes favorables al règim que en aquests moments s'amaguen, però quan tenen la possibilitat fan una mica de mal. Sí, de fet, nosaltres, quan vam estar a Benghazi, ens vam reunir amb un noi que es deia Ali, que la seva germana feia 2 setmanes l'havia matat presumptament un franctirador. Anava amb el seu marit en cotxe, ens van ensenyar un vídeo de mòbil on es veia com havia quedat el cotxe, ens van convidar a casa seva, ens van explicar el cas, tenien la foto d'aquesta noia ja a la paret penjada com una màrtir més de tota la guerra del Gaddafi. Vull dir que, malgrat que la ciutat de Benghazi, que és principal dels rebels, ja està controlada, encara com deia el Marc, queden algunes coses. A Benghazi també us vau reunir amb Mustafa Abdul Jalil, que no sé si podria dir que podria ser un futur president de Líbia? És el senyor del PIN, perdó, eh? No, aquest és Omar al-Mukhtar. Perquè llavors no farem l'esforç d'ensenyar-lo. No? Bueno, és un líder... Podem intentar, però és molt petit. Ho podem provar, però és molt petit. Mira, això ho posem aquí. Es tracta de l'heroi revolucionari del període de la Segona Guerra Mundial, del període de l'ocupació italiana, que justament a la zona on nosaltres vam ser presents, a la zona de Benghazi i de Tobruk, és a dir, a l'orient del país, doncs aquest senyor va ser el cabdill que va revolucionar forces locals en contra de l'invasor italià. És una icona de la revolució. Però el senyor, responent a la pregunta, el senyor Abdul Jalil, per això nosaltres tampoc ens acaba de convèncer massa la paraula revolució, entès com un canvi total de l'estat de les coses, perquè diguem que en aquest front que s'ha format contra Gaddafi, diguem que hi ha antics partidaris de Gaddafi que han acabat estant molt decebuts, com pot ser el senyor Abdul Jalil, que va ser ministre de Justícia amb aquest senyor, amb Gaddafi, o altres membres del seu govern que també vam tenir l'ocasió amb l'Elisabet, el nostre equip i jo mateix d'entrevistar-nos, que havien passat 8 i 10 anys en presons líbies. Però sí que és veritat que aquest senyor, si finalment aquesta revolució, diguem-ho així, doncs arriba a bon terme, té molts números per ser el cap de l'Estat. Nosaltres ens vam reunir quan érem a Benghazi amb una catalana que fa més de 20 anys que viu allà, es va casar en el seu moment amb un libi, se'n va anar a viure a Benghazi, i ens deia que li agradava molt l'Abdul Jalil perquè era una persona que no li agradava el protagonisme, a diferència de Gaddafi, que era una figura que desbordava egocentrisme, doncs Abdul Jalil deia que era una persona de paraules justes, les necessàries i les justes. Està bé, això. Escolta, per posar una mica en context el vostre viatge, expliqueu-nos, a grosso modo, què és el que vau anar a fer allà i una mica si heu tingut èxit. Jo crec que sí, èxit sí. Ara es veien imatges del que és en aquests moments l'alcalde de la municipalitat de Tobruk. Nosaltres hi anem com a ICMA en Acció Solidària, però també hi anem amb, diguem, partenariat recolzats per l'Ajuntament de l'Hospitalet. I des de l'Ajuntament de l'Hospitalet ens van manifestar el seu gran interès en poder vestir, en poder teixir xarxes municipalistes per poder aprofundir el coneixement entre el que és el municipalisme aquí a Catalunya i el que pot ser el dia de demà una societat civil organitzada i que pugui fer polítiques de proximitat i polítiques, en definitiva, de suport municipal i de xarxes municipals. Vaja, que va una mica a vendre el que és el municipalisme català a aquesta gent, en el cas que la revolució, per dir-ho d'alguna manera, s'acabi triomfant i aquesta gent es constitueixin d'una forma, no sé si similar, però com la nostra. I ens ho van agrair molt perquè, clar, la guerra no ha acabat. Encara que la guerra pugui ser una mica sui generis, hi ha guerra, hi ha un conflicte, cada setmana hi ha morts. I el fet d'atensar-te en un país conflictiu
on hi ha gent que està patint, on hi ha gent que ha perdut fills, que ha perdut pares, que ha perdut mares, on hi ha gent que està patint realment, doncs enviar un missatge de solidaritat, de respecte, doncs es valora moltíssim. I haver-hi anat una mica per explicar i fer pedagogia del que és el municipalisme aquí i del que ens agradaria poder fer amb ells el dia de demà, doncs jo penso que és un missatge, l'Elisabet pot contrastar-ho, no? Doncs que ells n'han participat i ho han valorat molt positivament. Com bé dèieu al principi, de fet l'Ajuntament de l'Hospitalet ha estat, no sé si el primer, però un dels primers seguríssim que ha entrat a Líbia i ha tingut aquest primer contacte amb autoritats del país. I més enllà del que ens deien, que hi ha necessitats bàsiques com poden ser formació d'infermeres o formació de periodistes fins i tot, estaven molt agraïts de poder tenir l'oportunitat de contactar amb el món, perquè durant aquests 40 anys de dictadura pràcticament no han pogut contactar amb països de fora, amb gent de fora, i estaven agraïts de dir, bueno, una persona, un govern, una municipal, si cal, de fora, ve fins a Líbia, es preocupa per nosaltres, s'interessa per nosaltres, i nosaltres tenim l'oportunitat de donar a conèixer qui som i què volem fer. Com està vivint la gent d'allà, els libis, aquest conflicte? Tenen ganes de continuar fins al final? És a dir, l'objectiu és acabar d'una vegada amb el règim de Gaddafi? Tenen ganes que s'acabi el conflicte, encara que sigui d'una banda o de l'altra, perquè hi ha vides humanes que s'han perdut i el cost és molt alt? Com ho heu percebut, això? Home, jo penso que no hi ha una cultura de la mort, és a dir, jo penso que és gent que té molt clar que hi haurà un demà, hi ha un avenir pel país i que Gaddafi té els dies comptats. El que passa és que en aquest cas diríem que sí que hi ha hagut mal que 100 anys ha durat i Gaddafi porta 42 anys governant d'una forma totalment tirànica i despòtica i amb unes extravagances que realment superen qualsevol registre que hagi conegut la història en els últims decennis. Per tant, l'objectiu és enderrocar Gaddafi, costi el que costi? No només enderrocar Gaddafi, ells són conscients que al marge de recursos naturals que els tenen, són gent, ens han insistit molt els libis, que és gent que té uns recursos humans importants fora de les seves fronteres que han hagut de marxar perquè el règim els ha fet fora. Ells esperen no un paternalisme per part de la comunitat internacional, esperen suport, esperen reconeixement, però esperen el dia de demà poder ser ells mateixos els que vesteixin el seu futur. En el cas militar sí que no tenen cap mena de dubte que necessiten l'ajuda de les tropes estrangeres perquè ara mateix els rebels ells sols no són capaços de derrocar Gaddafi. Abans preguntàveu com estan els libis. Els libis hi ha de tot. Sobretot hi ha il·lusió per aquesta nova etapa que es presenta, però sí que és cert que hi havia alguna gent que començava a estar una mica cansada de dir, bueno, fins quan durarà aquesta divisió del país? Perquè tenim tota la zona de Trípoli que està dominada per Gaddafi, i l'altra banda, ja la que toca amb la frontera amb Egipte, que està dominada pels rebels. Hi ha una divisió, pràcticament la meitat de país està al Gaddafi i l'altra meitat estan els rebels. I una mica cansats de dir, bé, que d'una vegada Gaddafi o marxi o el matin i que puguem començar a construir la nova Líbia, que li diuen ells. És difícil veure com anirà la cosa, però vosaltres com veieu el futur de Líbia? Penseu que arribarà aviat el derrocament de Gaddafi? Jo penso que l'Elisabet ha posat el dit a la nàfera, no? És a dir, aquests conflictes, avui en dia, si no gaudeixes d'un suport de la comunitat internacional, d'entrada tens un problema. A tots ens agradaria l'èpica de dir el poble libi s'ha aixecat en armes i han derrocat el tirà. Penso que això, avui en dia, almenys a curt termini, no és factible. El que passa és que tenim un pecat original, que és una cosa que es diu la guerra d'Iraq, i les forces internacionals els hi costa molt o els hi costarà molt el desplegament de tropes. Ara, jo penso que si el conflicte entra en un atzucac permanent, en un atzucac, i d'aquí X mesos veiem que la cosa es mou o es mou molt poc, perquè no oblidem que les forces de Gaddafi en principi són militarment més ben preparades que els rebels, no? Doncs jo crec que tard o d'hora s'imposarà una solució internacional per ajudar els rebels i per aconseguir alliberar el país i crear el que deia l'Elisabet, aquesta nova Líbia. Que teòricament no era l'objectiu inicial de l'OTAN, que era senzillament garantir que no s'exterminés la població civil. I com deia el Marc a l'inici, una mica per tancar el cicle, el país potencialment és molt gran. Gestionen en recursos energètics uns 176 milions d'euros al dia.
són moltíssims diners. Sí, sí. Abans el Marc deia que és cert, hi ha moltíssims libis a l'estranger que volen tornar. Nosaltres vam parlar amb un noi que es deia Aziz, que quan va esclatar la revolució, ell vivia a Singapur, va marxar de Líbia quan tenia 2 anys, i ara ha volgut tornar per ajudar el país a tirar endavant. Doncs Líbia espera que molta d'aquesta gent torni al país i juntament amb aquests grans recursos que tenen puguin fer un nou món. És que justament això és el que volia preguntar-vos ja per acabar, que se'ns acaba el temps. Ells, els rebels, què proposen pel seu nou país? És a dir, tenim un règim dictatorial purament autoritari, que sembla més una monarquia feudal que una altra cosa, que és Gaddafi. Aquesta gent mira Occident i veuen parlaments, veuen democràcia i volen això? Quina mena de règim proposen ells per Líbia? Bé, jo crec que no caldria des d'Europa pensar que en el món àrab aquestes revolucions o revoltes que s'estan produint acabaran inexorablement amb la constitució d'una democràcia a l'occidental. Jo penso que cada poble té els seus temps i té uns valors compartits per les diferents poblacions que finalment impliquen unes determinades estructures institucionals. I penso que Líbia no és una excepció. Ara bé, dit això, nosaltres quan hem posat aquesta qüestió sobre l'agenda o els hi hem preguntat directament, ells ens han dit que el referent és un referent internacional, occidental, ells volen un paper per la dona o per les diferents confessions religioses minoritàries que puguin haver-hi en peu d'igualtat i volen passar plana a un règim dictatorial que ha sigut realment nefast per la gran majoria del país, per bé que és un país on gana no s'hi passa. O també que molta gent ens ho ha preguntat si hi havia radicalisme islàmic. Nosaltres no n'hem vist. No. Sí que hem vist gent tradicional, perquè durant aquests 40 anys la gent de mitjana edat s'ha tornat conservadora, però la gent jove i la gent que va viure a l'època dels italians són gent oberta i gent amb ganes de parlar i de tenir contacte. I com bé deies, el paper de la dona. El paper de la dona serà fonamental en aquest canvi. Nosaltres, quan ens vam entrevistar amb l'Abdul Jalil, també li preguntàvem si hi hauria la possibilitat de tornar a la monarquia, com una opció, una monarquia democràtica, i a mi em va sorprendre que ens va dir si hi és, serà el poble qui ho decidirà. És a dir, deixar clar que bé, almenys hi haurà coses que es decidiran de manera democràtica. Això està bé. La dona, només una petita menció, la dona jo penso que ha de jugar un paper clau, però jo crec que encara més important serà el paper que vulguin jugar els joves, ja siguin mascles o femelles. Jo penso que aquestes revolucions del món àrab, si hi ha algun patró comú, és que el sacseig institucional l'estan fent els joves, el jovent. Sí, clarament va passar a Egipte, això. Elisabet, Marc, gràcies per venir, que vagi molt bé. A vosaltres. Moltes Fins una altra. gràcies.